aquestes són les notícies més destacades d'aquests últims dies. Un volat de més de 40 cigonyes s'atura a Maçanet. El SUM participarà al torneig de Tona el proper cap de setmana. Un volat de més de 40 cigonyes s'atura a Maçanet. Les cigonyes són aus migratòries que solen viatjar des del nord d'Europa fins a l'Àfrica, principalment a la segona quinzena d'agost. Aquest cap de setmana, un volat de més de 40 cigonyes s'ha aturat a la zona del polígon industrial de Puigtió per a passar-hi la nit. A les teulades, xemeneies i antenes més altes de les naus i fàbriques es podia veure aquest emblemàtic ocell que ha donat lloc a multitud de contes infantils. No és habitual veure'n un grup tan nombrós al nostre poble, tot i que en altres ocasions se n'havien vist i fins i tot se n'havien aturat al campanar. El diumenge al matí, a la sortida del sol, la majoria d'elles van continuar el seu llarg viatge cap al sud. Esports, hoquei. El SUM participarà al torneig de Tona el proper cap de setmana. El SUM va començar aquest divendres la pretemporada de l'Hockey Lliga, jugant a la pista del Vic. El proper dijous rebrà el Tordera al Poliesportiu Municipal i el diumenge participarà al torneig de Tona, on jugarà amb el Vic, el Blanes i el Tona. El dilluns jugarà a casa amb el Tenerife. El temps. Llarga onada de calor. Durant tota la setmana s'ha hagut de suportar una onada de calor amb forta xafagor i temperatures altes. El sol ha lluït amb força i només dos dies han aparegut alguns núvols prims. Les temperatures mínimes s'han mantingut estables entre 19 i 21 graus centígrads, les màximes entre 31 i 35. L'evolució de les temperatures màximes i mínimes d'aquesta setmana ha estat la següent. Dilluns, 20 i 34. Dimarts, 21 i 35. Dimecres, 20 i 35. Dijous, 19 i 33. Divendres, 19 i 31. Dissabte, 21 i 31. I diumenge, 19 i 31. Els esperem la propera. Fins aviat.